Hola, coneixes el carbó d'Ardenya i Gavarres? T'agradaria saber com neix? Aquest carbó apaga incendis, aquest carbó dona vida al nostre territori i aquest carbó dona futur a les persones. Des de la Cooperativa d'Inserció Laboral Idària pensem que a realitats complexes els calen solucions senzilles. Creiem en el treball cooperatiu i en el coneixement compartit per trobar solucions a problemes comuns que ens afecten a tots. Les altes taxes d'atur, la manca de gestió dels nostres boscos, els incendis forestals, l'oblit dels oficis tradicionals. És per aquest motiu que avui ens trobem desenvolupant el projecte Carbó d'Ardenya i Gavarres. Un producte senzill per donar resposta a una realitat complexa. El carbó vegetal té 3 objectius: apagar incendis, donar vida al territori i portar futur a les persones. Hem adaptat el carboneig tradicional a la durada d'una jornada laboral a través del prototip de carboneres metàl·liques amb les quals estem treballant. Hem realitzat un mes de proves de rendiments en superfície en les àrees verdes de la urbanització de Fontbona, a l'Ardenya, un punt realment important per a la prevenció de futurs incendis. Hem realitzat 15 cuites amb els menjatrons, el nostre primer prototip de carbonera transportable. Hem realitzat 15 cuites amb La Ramona, la carbonera forn de cocció pirolítica que ha aportat 2 nous socis al projecte vinguts de Porqueres. Hem unit calderers i enginyers industrials per treballar en el prototip d'una nova carbonera, més eficient i carrossada, transportable al bosc. Hem treballat el disseny de l'embossat i el procés de cribat i empaquetat. Fins avui hem presentat el nostre carbó en fires locals de l'entorn de les Gavarres i unes 200 persones han comprat tiquets de micromecenatge del projecte. A partir d'ara, tenim diversos objectius. Traslladar-nos des de l'escorxador municipal a una gratja amb un cobert on embossar i emmagatzemar en millors condicions el nostre carbó. Tirar endavant el nou prototip de carbonera per poder fer viable l'activitat i seguir generant feina. Trobar el nostre carbó en els millors restaurants i a la botiga que tinguis més a la vora. Volem fer possible aquest projecte perquè sigui extrapolable a altres territoris, no com una mera empresa, sinó com a projecte cooperatiu, amb valors i responsable, amb les persones i amb el territori.